Història de Xixona al carrer. El capitán José Hernández Mira. Avui, 22 d'agost de 1921, és a dir, fa 100 anys, la notícia que tot el món esperava es va fer pública a l'eixir en el periòdic El Luchador d'Alacant un article que es dia José Hernández Mira. En ell es comentava que l'industrial alacantí Agustín Mora Molina, pare d'Ernestina Mora, promesa de José Hernández Mira, havia fet les gestions oportunes en l'alt comandament de Melilla, on li havien enviat el següent telegrama. Según informe fidedigno, parece fue muerto en Monte Arruit capitán José Hernández Mira. El dia d'abans, el 21 d'agost, l'Ajuntament de Xixona, en sessió plenària, havia decidit el següent: canviar el nom del carrer on estem, que fins a aquell moment es dia el Vall de Dalt, on havia nascut José Hernández Mira, per el nom de carrer del capitán José Hernández Mira. Però qui era aquest militar? Va néixer a Xixona el 29 de gener de 1895 en aquest carrer. Era fill d'Antonio Hernández Mira, qui va arribar a ser alcalde de Xixona, i Leocricia Mira Galiana. Des de ben xicotet va seguir la carrera militar i així el 29 d'agost de 1911 va ingressar en l'Acadèmia d'Infanteria de Toledo, on es va llicenciar el 25 de juny de 1914 amb el grau de segon tinent i va ser destinat al regiment de la Princesa número 4 amb seu en Alacant. En 1915 va ser elegit per a seguir un curs sobre una nova arma utilitzada en l'exèrcit, la metralladora. Va ingressar en l'Escola de Metralladores de Madrid. El 11 de maig de 1916, la banda municipal d'Alacant va estrenar el primer pas doble que va fer, anomenat La Promoció del 14, que va ser enregistrat en la cassette Fiesta en Gijona per l'agrupació artístico-musical El Trabajo. El 25 de juny de 1916 va obtenir el grau de primer tinent i el 14 d'abril de 1920 el grau de capità. En novembre de 1920 va ser destinat a Melilla amb el regiment San Fernando número 11 i va formar part d'una columna mòbil situada en Dartrius que tenia que controlar els moviments dels rifenys. Quan es va produir la desfeta anual de la que hem parlat en vídeos anteriors, ell es trobava en Melilla restablint-se d'una malaltia. Va demanar la immediata incorporació i es va afegir a la columna en retirada del general Navarro, que va acabar refugiant-se en Monte Arruit. El 9 d'agost, quan havien pactat la rendició, els rifenys es van atacar i en aquest atac va morir el capitán José Hernández Mira. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.